No, som la banda del Yuyu. Per si algú no ho sabia, venim a presentar el nostre últim disc. Tornem a ser-hi? Serà una actuació curteta d'uns 40 minuts on tocarem gairebé exclusivament tots els temes del nostre nou disc. Si us agrada el podeu comprar aquí a l'Fnac mateix. O aquí, si voleu. Si voleu posar un firmament, també sabem firmar.